mica grisos, esperem que... Pràcticament, des de primera hora de la tarda, tothom mirava de reull el cel tapat que hi havia sobre Reus. Amb la processó en marxa i mentre arribaven els primers elements del seguici festiu a la plaça del Mercadal, a la Prioral, el bus reliquiari de Sant Pere estava llest per començar el seu recorregut. Aleshores, va arribar el moment del ball solemne acordar l'àliga al patró de la ciutat. Amb el repic de les campanes, amb el toc de festa, els gegants de Reus, el ball de Sederes, el de Pastorets i el de Galeres van entrar a la plaça, una plaça on s'estaven polint els últims detalls de la traca final de la tronada, que aquest 29 a la tarda comptava amb la imatge de la Rosa de Reus antiga. Amb el ball de cavallets, el de cercolets valencians, mossèn Joan de Vic i els bastoners de l'Orfeó Reusenc dansant ja al Mercadal, els xiquets van iniciar un nou pilar caminant des de la cantonada del carrer Monterols fins a la porta del consistori, una casa de la vila on poc després ja es trobava ballant l'àliga de Reus, l'últim element del seguici previ a l'entrada de les autoritats i del bus reliquiari de Sant Pere a la plaça. El bus, protegit sota tàlem, es va situar davant de la porta de l'Ajuntament i aleshores va petar la quarta i última tronada d'aquest Sant Pere. Un any més, després de la tronada, moment per l'Himne Nacional de Catalunya i per les reivindicacions. Acabada la tronada, els núvols no van aguantar més i van començar a caure quatre gotes, unes gotes que van provocar imatges com aquesta, de l'Índia i el Carrasclet cara a cara, amb l'Índia donant l'esquena a la situació i amb la resta de gegants sota porxos del Mercadal o amb el Lleó esperant al vestíbul del centre de lectura. Una pluja que va ser suficient perquè la professó de retorn de la imatge a la Prioral de Sant Pere acabés amb el bust entrant sol a la plaça de Sant Pere, on només l'esperava el drac i, posteriorment, amb el patró sent guardat a l'armari on descansarà fins al pròxim 28 de juny. Mentrestant, els gegants i els diversos elements del seguici festiu es van retirar o bé direcció al Vapor Vell o bé cap dins l'Ajuntament. Malgrat la pluja, la salutació dels indis no podia faltar. Precisament, a l'entrada del consistori es va organitzar un final de festa espontani al ritme de la banda simfònica de Reus. Tornant cap a la plaça, en aquell moment la carretillada penjava d'un fil, amb els diables comprovant si les llambordes del Mercadal relliscaven o no i, per tant, si l'encesa avançava o no ho feia. Sense pluja, però amb el terra mullat, alguns integrants del seguici van quedar-se a la plaça, com per exemple el Ball de Cavallets, que no va desaprofitar l'ocasió de celebrar els seus 25 anys. Després d'una hora i escaig d'espera i de preparar tota la pirotècnia, el Drac de Reus va donar el tret de sortida a la carretillada, on posteriorment els diables van agafar el protagonisme amb un recital de foc que va fer que el Mercadal es tornés a fer de dia. Un cop finalitzada la carretillada, la pluja va tornar a fer acte de presència, això sí, ja amb la festa major de Sant Pere acabada.